Ara que a la retenció tocaran una calarada. Vinga, papa! Podeu dir en català, És forçat. La galera segueix-me. Que els que diuen no a la independència ho puguin dir amb igualtat de condicions a que nosaltres volem dir el sí. I això es diu a través d'una urna. I nosaltres acceptarem el resultat de la urna, com estic convençut, la majoria de demòcrates que no volen la independència acceptaran que es guanyi la independència si surt el sí. El que nosaltres hem de saber és que aquest país ja res serà igual a com havia estat fins ara. I que tot el camí que hem fet, tot és per seguir anar endavant. I que nosaltres ja hem guanyat molt més del que teníem i ells estan perdent a marxes forçades. El nostre futur l'escriurem el proper diumenge. No ho desaprofitem. Gaudim del moment. Vivim aquesta gran revolució democràtica, la millor de totes, la de somriures. A votar! A votar i a votar! Visca Catalunya! Els que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne